Ara, la contraportada. La vida a les presons, encara més complicada amb la Covid. Després de suspendre'ls el juliol pels rebrots, ara es reprenen els vis-a-vis familiars. Això sí, amb limitacions i amb algunes restriccions. Hola! Què? Campeón? Ai, Mimi. Ai, és el retrobament d'un pres de Brians 2 amb els seus fills. Des del març, quan el coronavirus va obligar a confinar les presons, els interns només han pogut tenir contacte amb la família a través d'un vidre o per telèfon o videoconferència. 7-8 meses, llevo sin verlo. La verdad que la espera se ha hecho dura. Con el coronavirus no han cortado las comunicaciones, las actividades y a mí, en mi caso, que soy padre, aún más difícil. ¿Qué edad tienen tus hijos? 4 años. Sí. Vale. ¿Te gusta la lectura? Sí. Sí. Prèviament es deixa els presos triar joguines per un moment que sovint no és fàcil per als infants. Estaba un poco triste porque hace nada, el 8 de septiembre ahora, cumplió 4 años. ¿Cómo te queda la cara tú que no la puedes...? Ara es torna a permetre l'entrada de familiars dins de les presons per fer el vis-a-vis, que no són de caràcter íntim, amb mesures sanitàries excepcionals i amb menys gent per visita. Garantim els drets fonamentals dels infants a no perdre el vincle familiar, també per les persones privades de llibertat, els vincles amb l'exterior són essencials en el procés de reinserció. També aquí, a dins de les presons, com a fora, el coronavirus ha complicat molt les coses. Brians 2 és el centre penitenciari més gran de tot Catalunya i al març es tallaven totes les comunicacions i activitats i es preveia una convivència complicada. Passat el més difícil, encara es mantenen moltes restriccions amb la vida quotidiana. Les cel·les dels interns es troben dins dels mòduls de la presó. En el cas de Brians 2, hi ha 14 mòduls, cadascun amb el seu pati. La presó, però, va ser dissenyada per fer vida fora dels mòduls, amb espais més amplis, i ara els presos hi han de passar la major part del temps i fer les activitats i tallers. Nosaltres pensem que és una mica precipitat, potser fins i tot temerari. Si nosaltres tenim que tancar mòduls sencers, si nosaltres tenim que confinar els interns a les seves pròpies cel·les perquè el virus està descontrolat dintre d'una presó, la feina es farà molt i molt tensa, molt i molt feixuga i molt perillosa. Des de l'inici de la pandèmia, a totes les presons catalanes hi ha hagut 174 casos de positiu d'interns per Covid d'una població total d'uns 9.000. D'aquests en queden actius 16. La resta s'han donat d'alta. Roger Rovira, TV3, Sant Esteve Sarrovires.